Rècord absolut de participació, la 7a cursa solidària quilòmetres contra la fibrosi quística, que ha aconseguit reunir més de 500 persones. Els doblers recaptats avui serveixen per finançar els programes de millora destinats als afectats. Per primer any han aconseguit superar els 550 participants per aconseguir finançar amb les inscripcions de 4, 10 i 25 euros els programes destinats a millorar la vida dels malalts de fibrosi quística, així com la preparació física individualitzada als afectats i l'ajuda a les seves famílies. Caminant, corrent o amb patins, els participants han fet el recorregut des del camí de l'Escullera cap al passeig marítim en un circuit tancat de 5 quilòmetres per mostrar la seva solidaritat amb els afectats. Fer una mica d'acte solidari i aprofitant ja una mica per fer esport, ¿no? Jo crec que és un acte molt complet aquest. Muy bonito, muy bien. Yo siento mucho orgullo poder hacer esto todavía a mi edad. Entonces, muy bien. Jo camino un poquet perquè ho necessito, però no. I bé, hem dit que cada un pot anar al seu ritme. A les Illes actualment hi ha 58 persones afectades, 20 de les quals són nens i joves que pateixen aquesta afecció genètica i incurable de moment. Gràcies als tractaments que estem oferint, en els avanços científics amb els medicaments, els antibiòtics, estan allargant l'esperança de vida. Nosaltres sempre dèiem que els nens que han agafat des del primer mes de vida i estan tractats, dic que no moriran de fibrosi quística, moriran amb fibrosi quística, que és molt distint, no? És la nostra esperança. La fibrosi quística és una alteració genètica provocada per la mutació d'un gen i els símptomes que sovint donen l'alerta són la sudoració excessivament salada, tossines en difícil expectoració i reiterades infeccions respiratòries.